dia a tots. Avui és dia d'anar a veure Fisterra. Estan traient Sergi i Adri diners perquè el bus barat del tot no és. Buenas, ja estem que hem arribat a Fisterra. Ja si veu que tinc encara un poc de mala hòstia és perquè acabo de perdre la toalla i les xancles que duia, se m'han oblidat en el bus i sincerament no tinc massa ganes de gravar això, però sé que en el futur serà divertit i més si les acabo recuperant. Perdre les coses sempre fot, no? I ara ens veiem d'alta. O finis, o terra, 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 o finis, o terra. En ellos he visto el miedo a la soledad. Bueno, ara sí que sí, hem arribat a la pedra que havíem dit que estava allí Finisterre i havíem dit que no baixàvem, però hem dit, bueno, aquí estamos. Pues mira, bajamos. Bueno, ara acabo de veure una cosa que, pues mira, todo allà és una vara d'avellanos. Això és el que es llança al mar quan arribes a Finisterre, que te la dona un senyor que es diu... no me recordo com es diu. Un senyor molt majo, que te la dona durant el camino si el fas des de Roncesvalles o si el fas des de lluny, saps? Si surts des de lluny i passes per on està ell, te la dona. Aquella vara d'allà la duien els peregrinos fins aquí, quan arribaven al mar, cremaven les sabates i llançaven la vara al mar. Bueno, Adri acaba d'arribar, hola. Hola. I bueno, pues ja està, hem arribat, ara sí que sí, al Finisterre del Finisterre. Perquè jo allí baix no baixo, que si puja la marea me pilla allí, després tinc que pujar tot ràpid i passo. Ja ho vam dir una vegada amb un germà i jo, que tenia que estar molt guapo arribar a Finisterre i posar-se la cançó de Finisterre, del Mago de Oz, quan arribes. I està molt guapo, està molt crema. Veure tot això. Sentint aquesta cançó és una passada. Mireu que brava. Bueno, ja tallo, Escondes, Puto albergue perquè no ens deixen estar més temps fora. És que està emocionat. Té ganes de tornar a casa, està fora de nosaltres. I Adri vol tornar a la nòvia. Té els ous i xina de gràcies. Bueno. Anem a brindar. Disfruta. Això per a res és cervesa, o sea, això és cava del care. La entrega oficial de la conta, que tens que agenollar, Sí, sí. Oh.
Despedirse, Vale, chicos. anem arribat. Adeu. Que os den, suscríbanse, Que os den coméntenlo, mucho, denle al like. dale a like, Dale a like y que os pete. Mira si corre Guterres.